Sistema solar, però tinc la solució per a tants mals de caps. Comprarem una robot per poder fotre el camp. Viatjarem per tot el planeta, coneixerem penya ben estranya, i amb els diners que m'estalvio, sexe, drogues i escà. Que especularan, deixaria pels meus fills uns deutes impressionants, hipoteques de 30 anys, interessos que van variant. Quan l'acabis de pagar, prepara't per anar cap a dalt. Viatjarem per tot el planeta, coneixerem penya ben estranya, i amb els diners que m'estalvi una mica de sort per unes canyetes al bar.